Shalom. Analitzarem ara la quarta sefirà emocional, que és Netzach, a partir de les lletres que la componen, que són la lletra Nun, la lletra Tzadik i la lletra Het. La lletra Nun pot fer referència a Noflim, que Noflim vol dir caiguts. La història humana està farcida de caigudes, moltes caigudes. I la primera va ser la caiguda d'Adam i la seva dona al jardí de l'Eden. Una caiguda immensa de la qual encara tenim reverberacions al llarg de la història. De fet, les persones, el seu procés vital està ple de caigudes des de que naixem. I això ens acompanya durant tota la vida. La clau és prendre aquestes caigudes com part d'un procés d'aprenentatge. Procés d'aprenentatge que entén molt bé precisament el tzadik. El tzadik és la persona que agafa les caigudes i les fa servir com una experiència per créixer, per millorar, tant les seves caigudes personals com les caigudes dels altres. I aquí entrem a la segona lletra de la paraula Netzach, que és la tzadik del tzadik. La segona lletra, com hem dit, és la lletra Tzadik, la lletra Tzadi, i la lletra Tzadi es pot interpretar com corresponent al tzadik. El tzadik, com diu Mishlei, com diu Proverbis, és aquell que cau 7 vegades i s'aixeca. Per què s'aixeca? Perquè dona sortida, en hebreu Yetzià, que també té la lletra Tzadik, dona una sortida positiva, una sortida constructiva a aquesta caiguda. Després de 7 caigudes, com diu Mishlei, a la 8ª ocasió s'expressa aquesta sortida positiva que li dona el tzadik. I precisament la lletra 8ª és la Het, que és la següent lletra de Netzach, que com hem dit són Nun, Tzadik i la següent, la Het. I finalment tenim la lletra Het de Netzach, l'última lletra de Netzach, que com hem dit implica una cosa il·limitada. Relacionada amb Netzach podríem dir que és l'èxit il·limitat, que èxit és una paraula grega que la xeix d'èxit està emparentada amb la tzadik hebrea. I per tant, això ho podem relacionar amb Netzach i amb aquesta expressió il·limitada de reeiximent, que reeiximent també és èxit i és sortida. Aleshores, l'expressió màxima de l'èxit serà la vida eterna, que en hebreu és Haim Netzachim. Haim Netzachim ho podem relacionar amb Netzach, per la segona paraula, que Netzachim ve de Netzach, i també ho podem relacionar amb altres paraules acabades amb la lletra Het, com són, per exemple, Petach, que vol dir obertura. Obertura, és a dir, expressió d'un contingut, o també d'una idea, o també d'un objectiu. També podem emparentar-ho amb Perach, que vol dir fruita, i en especial podem relacionar-ho amb l'expressió referida als tzadikim que diu Tzadik katamar yifrach, de Teilim. El tzadik florirà i creixerà i s'expressarà com la palmera. O també amb el Mashiach, que el Mashiach també acaba amb la lletra Het, i l'alegria del Mashiach, és a dir, quan el Mashiach sigui sameach, quan el Mashiach sigui alegre, hi haurà l'expressió màxima de Netzach al món. Hi haurà la victòria de la humanitat, que és la victòria d'Hashem, el Netzach d'Hashem. Així doncs, que aviat puguem experimentar, cada vegada més experimentem més el Netzach de la humanitat, que és el Netzach d'Hashem. Shabbat Shalom.